Alfonso, també interessarà, què ens anaves a explicar? Com també interessarà que us toqui una miqueta a l'aire. Pitch! Ah, ja està. Una mica de pitch empat. Una miqueta de pitch empat, que és com un golf en petitet, ja us ho dic ara. I, además, aquí en Catalunya, realment, hay mucho practicante. Hay molt practicant de pitch empat. Sí. I jo us puc dir que, si voleu jugar a pitch empat, podeu aconseguir la primera classe totalment gratuïta, totalment gratis, però heu de fer una coseta només. Us poneix en 1000classesgratis.cat, 1000classesgratis.cat, us apunteu, hay un pequeño cuestionario, us apunteu i a disfrutar del pitch empat. Així de fàcil. Maravillosa. 1000classes, con dues S's. 1000classes. Que la gente lo sepa. 1000classesgratis.cat. Carmen, cuando quieras os apuntamos. Cuando quieras, vamos y hacemos después... Ens ho mirarem. De moment, deixeu-me repassar el Facebook del programa, que estàvem parlant de Twitter.